Els treballadors i les treballadores afectats per l'expedient de regulació d'ocupació a la Ràdio Televisió Valenciana ens hem concentrat després de l'anunci fa un any d'aquest expedient de regulació d'ocupació. Com podeu escoltar els crits de no a l'ERO, estem així no sols per reivindicar els llocs de treball furtats o perduts, sinó també per reivindicar una radiotelevisió pública en valencià i de qualitat. Jo crec que avui és un bon dia, perquè anar-se'n de vacances, abans d'anar-se'n de vacances, hem de saber que ho hem fet tan bé, que hem sabut portar amb tanta fermesa el timó d'este barco, que estem a les portes del Tribunal Superior de Justícia, amb totes les opcions intactes per a donar esta batalla i també per a guanyar-la. I avui que estem així davant d'Alberto Fabra, anem a dir-li que la mateixa porta que val per eixir de Canal 9 valdrà també per a entrar i que els treballadors d'esta casa anem a lluitar per tornar a esta empresa que és la nostra, que és la dels treballadors, que és la de tots els ciutadans que volen tindre, que tenen dret a tindre una radiotelevisió pública en valencià i de qualitat. No hi ha extreballadors de Radiotelevisió Valenciana. Així estan els treballadors de Radiotelevisió Valenciana. I van a recuperar-la pels seus legítims propietaris, que és el poble valencià. Ahir, Maria Dolores de Cospedal parlava de que Bárcenas està per la Gürtel, que és una trama de gente que venia a robar. Pues senyores, en esa trama de gente que venia a robar, hi ha quatre exdirectius de Radiotelevisió Valenciana imputats. Hi ha quatre directius de Radiotelevisió Valenciana imputats i, per tant, no poden fer-nos pagar als treballadors de Radiotelevisió Valenciana les responsabilitats de la gent que ha ido a robar con día ir María Dolores de Cospedal. Somos como esa aldea gala de Asteris que estamos resistiendo y que gracias a esa resistencia vamos a demostrar con nuestras movilizaciones, con nuestra fuerza, con nuestra lucha, de quién es la razón. Los premios de la cartelera Turia, los premios Libertad de Expresión, en realidad son para todos vosotros, para todos los que habéis apoyado en todas y cada una de las ocasiones las movilizaciones que se han planteado. Hace un año tuvimos el día posiblemente más triste y desgraciado que hemos tenido en Radio Televisión Valenciana. De todas formas, también hace un año conseguimos que el informativo de Canal No de ese día, tanto por el mediodía, dijera, no estuviera en ningún momento manipulado, dijera todas las verdades que tenía que decir, y debo decir que ha sido el informativo más visto en los 23 años que hemos estado emitiendo. Tant de bo haguerem pogut parlar també esta vesprada amb algun membre o amb algun responsable del Partit Popular. No ha sigut possible. Sí, han vingut altres partits d'esquerres, casualitat o no, però sí han vingut a donar suport i a recolzar el que estem vivint esta vesprada. Yo creo que hoy la muestra de esta concentración es de resistencia, igual que ha sido un año de resistencia, y sobre todo de esperanza, porque aquí está la voluntad de unirse el conjunto de lo más concienciado en estos momentos de la ciudadanía valenciana, que son los propios trabajadores de Radio Televisión Valenciana, las formaciones políticas que estamos trabajando por defender un sistema público como es Radio Televisión Valenciana o ha sido Radio Televisión Valenciana, y estamos decididos a que esa batalla no se pierda, y esa batalla no se perderá, porque este es un proyecto colectivo, este es un proyecto colectivo que nació desde luego del corazón mismo de nuestro pueblo, y este proyecto colectivo que ha formado parte de nuestro estatuto de autonomía, que ha formado parte de nuestra capacidad de autogobierno, es algo que se va a mantener en el tiempo, y que desde luego nosotros estamos decididos a apostar por un cambio profundo en el país valenciano, un cambio democrático que va a recoger el legado de este testimonio que hoy vemos aquí, el legado de una lucha de un año del conjunto de los trabajadores, no solamente defendiendo sus puestos de trabajo, sino defendiendo un proyecto plural, democrático y valenciano para Radio Televisión Valenciana, y que eso se verá en un futuro. Eso será realidad. Y este gobierno lo que tiene que hacer es dimitir, lo que tiene que hacer es irse. Radio Televisión Valenciana, ¿era viable saber en deshacer treball als treballadors, als professionals i no als directius que l'han afonada, com a servei públic i com a motor de la indústria audiovisual? Això no ha sigut possible, i el que hem de dir és que serà possible en un futur, en el futur de govern del canvi,
perquè els valencians com a poble digne necessitem uns mitjans de comunicació públics valencians que vertebren la nostra indústria audiovisual i que siguin apartidistes, neutrals i que treballen en un contracte programa i amb uns consells de redacció ben formats. Per tant, la nostra aposta, l'aposta de compromís és perquè això sigui una realitat i en aquest sentit us hem de felicitar perquè les plataformes 1009 i Nou Exili com a plataformes professionals que han agafat la flama del que hauria de ser, des de la modèstia, uns mitjans de comunicació plurals, pues són els que les llavors que, en som, que creixeran per aconseguir que aquesta ràdio i televisió valenciana públiques i de qualitat que tots volen sigui una realitat en un pròxim futur. És increïble, no? Un any després encara estem pegant bacs, encara no sabem quin tribunal s'ha de fer càrrec del vostre afer, no? Però tal com van les coses, tot és un desastre, tot plegat, no? Pareix que aquests senyors se volen encarregar tot, des de l'agricultura a la televisió, no? I al final, en gran part, un país és els seus mitjans de comunicació. No tindre mitjans de comunicació que l'articulen, que posen en contacte la seva gent, que posen en coneixement de la gent les realitats del seu país i de la seva llengua i de la seva cultura, que aquesta televisió i aquests mitjans de comunicació potencien tota la seva força, tota la seva creativitat, els seus artistes, els seus actors, el seu cinema, la seva música, la seva dansa, és perdre tota la potencialitat d'un país. Això és el que estem perdent en Canal 9. No només una televisió, sinó el potencial immens de creativitat que té aquest país, que tenim més valencians i que aquests senyors no han sabut aprofitar. Gracias.